adapta a veure tota la taula rodona també. Recordar-vos, com us he dit, que estan precisament en joc 5 lots de merch de Plataforma per la Llengua, així que simplement si feu tuits amb aquest hashtag, tercera jornada joves lectors, i feu tuits que siguin ben originals, en català, important, doncs podreu guanyar aquests lots, d'acord? Que a més els anirem veient aquí en directe, que això me fa il·lusió. En primer lloc, donar-vos la benvinguda a aquesta taula rodona que hem titulat Escriure en català avui en dia. Primer de tot, us fareu preguntant, aquí hi ha un buit ara mateix a la taula. Justament escoltaré a la Maite Carranza perquè m'ha comentat que li ha sorgit un imprevist personal i en aquests moments està intentant fer tot el possible per arribar, encara que estigui arribant tard, està avui aquí, d'acord? Així que la tindrem, encara que sigui una estoneta, s'ha disculpat, d'acord? Però començarem, això sí, amb la Care Santos. Bona tarda, Care. Haureu d'agafar els micros, d'acord? Perquè si no, o acostar-vos-els si voleu, d'acord? Normalment en l'altra taula hem fet servir aquests dos. El del mig no funciona. El del mig no, per tant, els haureu de compartir com bons germans i germanes. D'acord? Doncs ara sí, bona tarda, Care. Tenim també a l'Arturo Padilla, bona tarda. Bona tarda. I també tenim a la Marta Manel Bosch, bona tarda. Hola. Doncs abans de començar m'agradaria fer una breu descripció, llegir la vostra biografia, perquè si encara no els coneixeu, si encara no els coneixeu, molt malament, doncs en pugueu fer una idea. Començo per la Care Santos. Porta gairebé una trentena d'anys com a escriptora i ha guanyat més d'una dotzena de premis, des del Ramon Muntaner fins al Ramon Llull. Tot i que se la coneix principalment per la seva vessant juvenil, no se li escapa cap franja d'edat i ha escrit des de poesia fins a novel·les passant per contes i relats. Algunes de les seves obres més conegudes són la saga Mentida i la trilogia Ebros, i darrerament ens ha sorprès amb les novel·les El Ball dels Morts i Ben. D'altra banda tenim a l'Arturo Padilla, que va començar a escriure de jove i des del 2006 ens porta relats d'aventures, conflictes i amistats. De fet, va escriure la seva primera novel·la gràcies a la convocatòria del Premi Jordi Sierra i Faber, un premi destinat a nois i noies menors de 18 anys. I no només això, la seva novel·la El poder de una decisión, escrita amb 16 anys, va guanyar. Altres premis el van seguir, el més recent, el Premi Ciutat de Badalona de novel·la juvenil 2021 per La Pregunta, i fa poques setmanes el Ramon Muntaner de novel·la juvenil amb Rubén Montanyà per Veïns Especials. Felicitats, també. Que sàpigues que hem preguntat aquest matí al Cajut Literari si sabien quin exponent d'avui d'aquesta taula de la tarda havia guanyat el Premi Ramon Muntaner. Algun encertat? Em sembla que no ha arribat la notícia encara. Per això jo ho reitero ara aquí perquè tothom estigui enterat. Heu vist quina vista que tenim, Fitxem algú i vai, ens guanya el Ramon Muntaner just aquest any. I per últim, però no menys important, tenim a la Marta Manel Bosch. Ella estudia periodisme a la Universitat de València i ara un màster sobre comunicació i cultura a Barcelona. Des del 2017 gestiona el canal de YouTube La Prestatgeria de Marta amb l'objectiu de fomentar la lectura i visibilitzar la cultura valenciana. A més, col·labora amb alguns mitjans de comunicació digitals com el diari La Veu o València Plaza. Ha treballat al gabinet de comunicació de la Fundació Full, on s'ajunten els diversos gremis del sector del llibre valencià i ha col·laborat amb l'editorial Bromera tallers i xerrades sobre el foment de la lectura i l'ús de les xarxes socials. El 2019 va publicar la seva primera novel·la, El Senyal. De fet, comentar-vos que tots els títols que hem comentat, que acabo de comentar, de tots aquests autors, els teniu a la parada de la llibreria La Petita. Així que, quan anem amb aquesta taula rodona i fem el descans, us animem a que aneu a aconseguir-los i ostres, que aconseguir-los els tinguin, que això sempre fa molta il·lusió. Doncs, estan bé les presentacions, afegiríeu alguna cosa més? No, perfecte. Perfecte. Doncs ara sí, comencem. I m'agradaria començar perquè cadascú precisament m'expliqués la seva primera experiència amb el món editorial, en quina llengua la vau escriure i per què. Així que, Care, tu mateixa, ja que tens el micro aquí a punt, explica'm, com va ser la teva primera experiència? La meva està bastant més lluny de la de Texnois, ja ho heu endevinat. Mira, jo avui m'ho rumiava perquè com que ens vas enviar un guió, doncs hem pogut estudiar-nos una mica les respostes, no? I no, home, ja me les sabia, les respostes, però podem estudiar una mica més bé. Bé, primer de tot, nois i noies, gràcies per la invitació, ens ha costat una mica, però em fa molta il·lusió ser aquí.
I a més em fa molt de goig que estiguem convocats per celebrar els llibres, perquè celebrar els llibres sempre és una cosa bona. I vaja, estic en el meu hàbitat, perquè el que soc, abans de tot jo hauria d'estar asseguda allà, no? El que passa que ja no soc jove, clar, sempre falla alguna cosa, però el que soc abans de tot és lectora. Si no fos una lectora voraç, no estaria aquí i res tindria sentit. I ara et contesto la pregunta, Misha, que sembla que no vulgui. Bé, és curiós perquè jo vaig començar a escriure en català, i dic que és curiós perquè jo escric en totes dues llengües, i a més em faig molta bandera d'escriure en totes dues llengües, no? També és curiós que quan vaig començar a escriure en totes dues llengües això no representava un gran problema, i ara sembla que sempre havies d'estar donant explicacions perquè escrius en totes dues llengües. I sempre hi ha hagut gent que m'ha preguntat, perquè recordo la presentació del meu primer llibre, es va aixecar el director del Punt Diari a Mataró i em va preguntar per què nassos, si jo havia nascut a Mataró, havia escrit el meu primer llibre en castellà. I jo, que era molt joveneta, perquè en aquell moment tenia 23 anys, doncs em vaig escarrassar en buscar tota una explicació que tenia a veure amb el meu origen, amb els meus pares, una cosa molt complicada, i en realitat la resposta era molt més fàcil, era perquè em surt dels ovaris. És així. La llengua és una tria personal, tan personal com la tendència sexual o com per què t'agraden els macarrons, és així de personal i no cal anar-ne donant explicacions pel món. Ara bé, han canviat moltes coses des que jo vaig començar a escriure fins ara, no? I ara sí que trobo que s'imposen algunes militàncies. Ho estava explicant l'Eloi fa una estona. Jo em vaig començar a escriure en català, vaig començar a escriure a l'Associació de Joves Escriptors de Llengua Catalana, llavors era jove, i encara entrava dins dels estatuts, que em penso que s'havia de ser, també ha canviat això, havia de ser menor de 30 anys. Allà vaig publicar les meves primeres coses, al butlletí de l'Associació d'Escriptors de Llengua Catalana, junt amb gent que després fa molta il·lusió de veure que està publicant a tot arreu i és molt coneguda, i tots estàvem allà, jo tenia 15 anys, tots estàvem allà que no ens coneixia ningú, potser ens coneixien a casa, no? Però al cap d'un temps sí que vaig decidir que volia alternar les dues llengües, i per això ara alterno les dues llengües. I alterno llibre sí, llibre no. Penso que no t'estic contestant a la pregunta o m'agrada no parlar espectacle, però penso que és pertinent també parlar d'això, no? Clar, jo escric en castellà i en català, com he dit i deixat tenir clar perquè em surt dels usuaris, perquè totes dues llengües són meves igual, perquè me les estimo igual, perquè em fa moltíssima ràbia veure com es polititzen les qüestions de llengua, però si n'he de defensar una, doncs defensaria el català. I com la defensaria? Perquè és més petita i perquè està molt més atacada i perquè me l'estimo igual, però està més atacada que l'altra. I com la defenso? Una mica per aquí anaves, Eloi, quan feies el primer comentari. Com la defenso? Escrivint en català. Això com a autora. I també la defenso com a compradora de llibres. Si hi ha un llibre disponible, traduït en totes dues versions, procuro comprar el català. Perquè puc llegir-los els dos, doncs procuro comprar el català precisament per això, perquè penso que el castellà el poden comprar. Molts altres que segurament el compraran fora d'aquí. I passo la paraula, perdoneu, m'enrotllo molt. Pots repetir la pregunta? La meva pregunta per començar és simplement que cadascú expliqués la seva primera experiència en el món editorial. La que havíem de dir que va ser escrivint al butlletí de l'Associació d'Escriptors o Escriptors en Llengua Catalana, oi? Per què vau escollir escriure en llengua la que vau fer? I doncs una mica d'això. Sí. En el meu cas, com has explicat, jo amb 15 anys vaig proposar-me escriure el meu primer llibre i em vaig presentar a un concurs que estava adreçat precisament a nois i noies menors d'edat, que era el Premi Jordi Serra i Fabra. I jo no tenia pensat escriure un llibre perquè va ser per casualitat que vaig mirar les bases d'aquest concurs perquè volia saber quan el Jordi signava llibres. Em venia de gust tenir un llibre signat d'ell i vaig veure la convocatòria al seu web i vaig dir, doncs, mira, per què no? I bé, el premi estava en castellà perquè era també per tota Sud-amèrica, em vaig presentar i vaig tenir la sort de guanyar. I això és així perquè era una història molt gore. Ara ho penso i era una història que parlava dels skinheads, que era un moviment neonazi que es va posar de moda a la meva època, quan jo era adolescent. I aleshores, clar, era una història molt dura, molt crua i es va publicar en castellà. I jo vaig pensar, ostres, doncs me la traduiré al català a veure què passa. I el català no es va publicar. I al castellà sí. I després, en la segona novel·la, vaig dir, doncs va, aquesta la faré en català i es va publicar en català, perquè la vaig escriure originalment en català. Jo faig una mica com la Karen. La meva idea
i és alternar les dues llengües. Intento fer una novel·la en català, una en castellà. La meva família, tota la meva família per part de pare i de mare és de fora de Catalunya, jo vaig néixer allí, llavors per mi les dues llengües són meves i per això a l'hora d'escriure també intento ser molt bilingüe i és una mica la meva filosofia. Vale, pues jo només tinc una novel·la publicada, va ser en bromera i va ser un poc també de tindre sort i de rebot i que van llegir l'original i els va agradar, però jo diria que la meva experiència escrivint va començar en el col·le, o sigui, jo a les escoles públiques es dec moltíssim, perquè jo vaig començar a presentar-me a concursos escolars en Sant Bori, que no sé si el teniu, però molts concursos escolars que el que pretenen és que sí que es comencen a escriure en valencià, en català, i jo vaig començar ahir i de fet la meva novel·la va eixir d'un relat que jo havia escrit prèviament per a un concurs de l'institut. Aleshores, els meus inicis són això i respecte a la llengua també estan molt associats a això, no? Perquè jo soc castellano parlant, és que clar, en València, en País Valencià la situació és bastant diferent, però els meus pares són de València, però no parlen valencià perquè els meus abuelos van decidir no ensenyar, no parlar-los directament. Aleshores, els meus pares van aprendre valencià en la universitat i són els dos mestres i saben valencià, però a mi no parlen valencià. Jo m'he criat en castellà. Aleshores, jo aprenc valencià a l'escola, comencé a escriure en valencià i la meva decisió és de militància 100%, o sigui, potser sent un adolescent de 13 anys o de 13-15, que és quan vaig començar a escriure relats i tal, vaig decidir que si el valencià era una llengua que estava molt minoritzada i era més minoritària, que per què no ho feia jo. O sigui, com a que la meva decisió va ser totes les meves aparicions públiques de manera escrita seran en valencià i ja està. I com que és una cosa que vaig assumir en l'institut, i a partir d'ahir sempre tot el que he fet de manera pública, el canal de YouTube, escriure columnes també d'opinió en els mitjans de comunicació, tot ho he fet en valencià i va ser una decisió de militància que em va ajudar també a que, com vaig començar a escriure i a visibilitzar-me en valencià, em va fer que jo ara, per exemple, tinc la sort de, a nivell laboral, parlar en valencià, o sigui, puc tindre el meu dia a dia en valencià tant a nivell laboral com a nivell d'amistats com a nivell personal familiar, que és una cosa que quan jo vaig néixer i tota la meva infantesa tot era en català. Aleshores jo estic molt contenta perquè un cop la decisió d'escriure en valencià m'ha permès també introduir la llengua a tota la meva quotidianitat. Fantàstic, molt ben contestat els tres, m'encanten els nostres punts de vista diferents. Com us he dit, de moment no podem comptar amb la Maite Carrantes, esperem que arribi a temps de poder unir-se a les conclusions finals, però justament també la vam convidar perquè ella presideix una associació que es diu Escrivim, de la qual tu també formes part, Gary, i que és una associació que treballa per donar visibilitat als autors de quilòmetre zero i defensar els vostres drets, com ara el dret de viure de la vostra feina. I llavors jo us voldria començar a preguntar als tres, des dels vostres punts de vista, des dels més veterans o menys, doncs en quins casos és possible viure precisament d'escriure. I també si us heu plantejat viure exclusivament de l'escriptura o si sempre ho contrastareu o acompanyareu d'altres professions o d'altres oficis. Aquesta és la segona pregunta que m'agradaria que contestéssiu. Jo m'ho vaig plantejar fa molts anys. Evidentment, si m'ho plantegés ara, malament raia, tinc 3 fills que tenen el costum de menjar cada dia i a més mengen cada dia diverses vegades, els molt perversos. Si jo li pogués viure d'això, doncs la veritat no sé què hauríem fet, no? Però sí, jo tinc la immensa sort, perquè a més me'n faig càrrec, que en el país que vivim és molt difícil poder dir això, però jo tinc aquesta immensa sort, vist d'escriure exclusivament. Mai he fet una altra feina, jo soc llicenciada en Dret, una carrera que odiava mentre l'estudiava i que mai exercí ni exerciré per sort de la humanitat. Seria horrible. Marc Aperta no me'n recordaria ni de com dibuixar la gent, però vaja, que no, mai he fet cap altra feina que no sigui escrivint. Ara bé, he fet feines d'altres herbes. Clar, he fet de periodista durant molts anys, he treballat en una agència de publicitat, he fet de lectora editorial i per descomptat he col·laborat amb premsa i continuo col·laborant i a part perquè m'encanta, no? Però clar, sempre feines relacionades amb l'escriptura i tinc la sort de poder viure avui en dia al costat
Això no és una cosa que passi d'un dia cap a l'altre, això no és com muntar una farmàcia i ja entra el primer client, no? Avui dia visc d'escriure. Ara bé, quan vaig prendre la decisió, jo soc una persona molt cartesiana, per bé i per mal, quan vaig prendre la decisió d'intentar-ho, era jove, m'ho podia mig plantejar perquè no tenia fills, tenia 21 anys, podia escriure en català i en castellà i vaig fer-me un plantejament semblant al que m'hauria fet com qui vol obrir una ferreteria en un carrer, no? Doncs si vols obrir un negoci en un carrer, doncs primer et planteges una mica si allò té sentit, si n'hi ha un altre al costat, què pots oferir tu que del costat no ofereixi, no ho sé, què pots fer, no? Llavors, què podia fer jo per intentar viure d'escriure? Doncs jo podia fer novel·la, abans l'Eloi deia, es publiquen un 97%, crec que has dit, de novel·les en tot el panorama editorial català, tot el que es publica en català, el 97% són novel·les. Sí, tant de bo poguéssim publicar altres coses, però és que els editors no ho volen. Clar, jo escric relat, el relat és un dels gèneres que més m'apassiona. Jo escric poesia, però pobres de nosaltres que des de viure o pretendre viure de publicar relats o poesia, ja no us dic aforismes o llibres d'altres coses, no? Impossible. Llavors, què em vaig plantejar jo quan començava a voler dedicar-me al meu somni d'una manera seriosa, intentant jugar en una lliga que em permetés, vaja, jo no tinc luxes asiàtics, volia pagar el telèfon, pagar el lloguer, en fi, poder viure, no? En aquell moment no tenia fills, o sigui que m'havia de mantenir jo a mi mateixa. Doncs què podia fer? Doncs jo el que vaig decidir que podia fer era novel·la, pensant que la novel·la era el gènere que tenia més tirada comercial. A més, podia fer novel·la per joves i novel·la per adults. I a més, podia fer novel·la en català i novel·la en castellà. Això és una mica una paranoia, això que us estic dient, perquè és com ser 4. O sigui, és com ser 4 escriptores alhora. Dues fan novel·la per adults, dues fan novel·la per joves, però, mireu, d'una cosa sí que tinc molta fama dintre del sector editorial, i és una fama que m'agrada però que m'he guanyat a pols, i és de molt treballadora. I això us puc donar fe, que he treballat, com allò que deia Flaubert, com 16 bous. O sigui, és veritat que he fet tota la vida. El que més m'ha agradat, perquè res m'agrada tant com inventar històries i fer-li voltes a les paraules, si no hagués pogut viure d'això, ho hagués fet igual. I ho dic sempre, no? Si un dia no em llegeix ningú, si un dia no em llegiu ningú, jo seguiré escrivint, perquè és el que més m'agrada del món. Ara, quan m'hi vaig posar, vaig intentar ser pragmàtica i treballadora. Em semblava que era una combinació que havia de donar-se, no? I el que vaig fer va ser donar-me 2 anys de temps, i m'acabava de quedar a l'atur. Jo treballava al Diari de Barcelona, un diari, per cert, pioner i en català. Treballava a la secció de cultura del Diari de Barcelona, em van fer fora, em vaig quedar a l'atur i vaig decidir, en aquells 2 anys que tenia d'atur, intentar-ho. Jugar-me-la, perquè tot el meu entorn em deia, però què fas, boja? Amb què guanyaràs diners? El teu marit què et diu? Perquè jo estava casada amb el meu primer marit, ja no estic amb aquest senyor, però llavors estava casada, el meu marit també em mirava així com, i tu a què et dediques? Això, quina dècada era? Aquesta pregunta ha sigut molt lamentable. No passa res, si hem evolucionat o si seguim una miqueta... Eren els 90, l'any 93. És terrible, això que m'acaba de preguntar. Quina dècada? No només m'ha preguntat quan era, no, quina dècada? Ha sigut més o menys com la meva filla que una vegada em va dir, mama, quan tu vas néixer els dinosaures encara existien? No volia preguntar a l'any exacte que em diguessis finals de... No, això era a principis dels 90. Jo m'acabava de quedar a l'atur, amb aquells diners de l'atur vaig decidir que me la jugaria i me la vaig jugar. Llavors em vaig donar 2 anys de temps i en aquells 2 anys de temps em vaig proposar escriure una novel·la per adults en català i en castellà i una juvenil en català i en castellà. Amb sorts diverses, no em vull allargar, perquè els meus companys de taula han de parlar, amb sorts diverses, però en aquests 2 anys de temps va passar una cosa meravellosa, que és que quan ja m'estava acabant, quan ja pensava no m'hi podré dedicar, hauré d'acabar fent d'advocada especialitzada en drets d'autor, que hauria sigut horrorosa perquè hauria odiat a tots els meus clients amb tota la meva ànima i potser hauria acabat cometent un assassinat i tot, de pura enveja, però al final de tot aquell període vaig guanyar el Gran Angular en català. I això va representar moltes coses, perquè el Gran Angular en català estava molt ben dotat, el premi encara era en pessetes, ja no me'n recordo ni de quan era. Sí, estava molt ben dotat, però aquell premi em va permetre guanyar més temps i tornar a tenir una independència econòmica suficient com per poder tenir 2 anys més de temps. I en aquells següents 2 anys ja no va caldre més període, ja vaig poder veure que podia viure això. És que això que dius és molt interessant. Pels creadors, ja estic
siguin els escriptors o creadors en general, els diners són temps. I és una cosa que sembla que no hi pensem, però ostres, si no tenim l'estabilitat per poder-nos dedicar a escriure, ostres, ciència infusa no ho aconseguirem, no? Per moltes estones que podem robar, si no ens hi podem posar, com dius tu, de dedicar-te 100%, és que les coses no surten. En el teu cas, Hi ha gent que ho fa, hi ha gent que tota la seva vida escriu amb una altra feina, que jo els admiro moltíssim, perquè no sé com ho poden fer. Vaja, perquè jo soc més inútil que ells, és evident, perquè jo només tinc... Vaja, jo tot el meu temps l'empleo en escriure i moltes vegades me'n falta. De vegades penso com pot ser que aquesta persona faci classes i a més faci novel·les, però hi ha molta gent que ho fa. de fet, Arturo, ara no sé si m'equivocaré, però tu digues el docència, també. Sí. És un d'aquests casos estranys, tan avis, tenim aquí. Ara explico. Sí, perquè és que quan estaves parlant que m'estava projectant una miqueta en diferents moments vitals, però jo també l'objectiu de poder viure l'escriptura també l'intento perseguir. Però clar, en el meu cas també costa i a més és que és el que deies, Misha, que treballo o fins ara estava treballant de professor de secundària en un institut, però l'objectiu és poder-me guanyar la vida com a escriptor i de fet ho vaig intentar tot just abans de la pandèmia. Vaig dir, mira, abans de la pandèmia, al setembre, recordo del 2020, vaig dir, mira, intento viure l'escriptura. Bad timing, que se'n diu. Clar, al final bé, doncs jo crec que la pandèmia ens va capgirar una mica la truita a tots, però bé, jo tenia la idea d'intentar apostar per això, poder viure l'escriptura, poder tenir també els ingressos de les xerrades, de fer fòrums als instituts i al final vaig tornar a ser profe a aquest curs, però ara he decidit tornar-ho a intentar. O sigui, la idea és que jo acabava de contractar el dia 30 de juny, o sigui, tècnicament... O sigui, oficialment ja ets escriptor a temps complet. 2 dies vivint de l'escriptura, per la mateixa. Sí. I bé, ja ho veiem. Al final, els que són profes tenim sempre l'opció de tornar a ser profe. O sigui que no em preocupa gaire, però la meva vocació, el que jo voldria, i encara que no em llegís ningú, seria també continuar escrivint, perquè és una cosa que portes a les venes i que ho fas per passió, no per diners. Ok, estos ja veieu, casos diferents però igual d'interessants. Marta, en el teu cas, t'ho has plantejat o tu vas per una altra banda? Clar, jo és que, jo soc un poc més pessimista. Jo ara mateix tinc 23 anys, tinc aquesta novel·la publicada, tinc una altra que estic intentant escriure en estones que tinc, però clar, també és que jo me plantejo com a persona jove la incertesa que tinc a futur de un contracte, això, si no me faig unes oposicions o no me clave a mestra o a professora, el que m'espera és feines superprecàries i superefímeres, diguem. Per a mi ara mateix el meu objectiu principal vital és aconseguir una casa, tindré un sostre, assegurar-me jo a mi mateixa un sostre, un lloguer assequible que jo me pugui pagar i tal. Aleshores, l'escriptura per a mi sí que està en un segon plànol a nivell prioritats de la meva vida. No deixo de fer-ho, però sí que és veritat que jo vinc des de l'altre costat que jo sí que sé que se pot viure dels llibres, és a dir, no de l'escriptura, però jo, per exemple, des que vaig acabar la carrera i fins i tot abans, tots els ingressos que he tingut i totes les feines que he tingut han sigut relacionades amb el món del llibre i damunt del llibre en català, el qual me pareix encara més difícil. Aleshores, sí que me dona l'esperança de saber que, malgrat que potser no me vaig a plantejar donar el pas de viure només de l'escriptura, sí que sé que vaig a poder treballar envoltada de llibres en valencià, perquè al final he estat treballant en una fundació que es fomenta la lectura, està treballant en editorials, aleshores sí que tota la meva trajectòria sí que ha tirat entorn als llibres, malgrat que no a l'escriptura. Ara has dit precisament una cosa interessant, has dit i més difícil encara fer-ho en català. I per què és on precisament volia portar de moment al debat d'aquesta taula rodona, perquè és això, com diuen els espectacles de circ, més difícil encara, i us volia preguntar quina és la realitat d'escriure en català avui en dia. I la pregunta potser que ens estem fent tots, és viable? I també acompanyar-vos demanaria que estiguéssiu una miqueta creatius i em diguéssiu que si haguéssiu de resumir la situació amb el títol d'un llibre, quin seria? Pot ser un llibre inventat,
o pot ser un llibre ja existent i que amb el títol ja ho digui tot, diguéssim. Jo, sincerament, només dels llibres en català no podria viure. Ara acabo de dir que he vist escriure el tant per cent d'aquests ingressos meus que corresponen als meus llibres escrits i publicats en català, sempre considerant que jo tot el que publico ho publico en les dues llengües perquè m'autotradueixo sempre, o sigui, sempre la faci en l'idioma que la faci la tradueixo a l'altre, no? I per mi és important que la traducció sigui meva perquè tinc lectors en tots els idiomes. A vegades em diuen que t'ho tradueixi un altre. No vull que m'ho tradueixi un altre perquè sé que hi ha gent que li agrada llegir-me en català i a mi m'agrada parlar-hi directament, no per interposició d'un traductor. Però em temo que no podria viure només dels llibres que he escrit en català i que estan publicats en català, que es venen en català. Sí que és veritat que hi ha molts programes de recolzament, com el programa de la Institució de les Lletres Catalanes, que porta autors pels instituts, i això pels autors sempre és una cosa molt interessant, però també és cert, crec que es queden curts. O sigui, crec que calen recursos. I les institucions s'omplen la boca que el català baixa i el català no sé què, i el català necessita, però és que són ells quan ho fem. O sigui, realment. I després moltes vegades a mi em fa ràbia, perquè com que acusen els parlants, no? Acusen com que ens passen el mort. És que no llegiu en català, és que no parleu en català. És veritat que tenim una part de la responsabilitat, però ells en tenen molta i han de fer-se encàrrec d'aquesta responsabilitat i posar-hi diners. I no ganes, diners. O sigui, sense diners no es fa res, no? Llavors, jo, em sembla que la teva pregunta era com està la situació en català, doncs crec que... I també, si m'ho poguessis resumir amb el títol d'un llibre. El títol d'un llibre, exacte. Sí, això ho he dit perquè aquesta pregunta teva era molt cafre i avui mentre dinava l'he dit als meus fills que tenen més o menys la vostra edat. He dit, mira, em demanen la situació del llibre en català amb un títol i em deien, si ha de ser teu, por. Doncs jo no m'ho hauria triat millor, o sigui que ja està. M'encanta. No és meva la resposta. Jo crec que definitivament, no sé si tu Arturo també ho confirmes, també seria por, seria una altra d'explicar. Però por seria un bon títol, la veritat, Però és meu, aquest és meu, Aquest és copyright. No, realment, jo crec que la resposta potser és unitària, que escriure i viure només en català és molt, molt complicat per un tema ja estadístic de qüestió de números, de veure el mercat i tota la història. Jo també voldria afegir un altre hàndicap, o sigui, obrim un altre meló, que és el tema de quin tipus de llengua utilitzes en un llibre en català. Perquè, clar, quan escrius novel·les juvenils, sobretot de prescripció escolar d'instituts, et trobes amb el tipus de vocabulari que han d'utilitzar els joves. Clar, si és un vocabulari que intenta ser realista, és un vocabulari amb molts castellanismes, però si volem posar un vocabulari que sigui modèlic, aleshores no és creïble. Aleshores tens aquí una contradicció que jo m'hi trobo i que es veu molt palès, per exemple, en els insults, no? Com insulta un nano de manera creïble en català, que sigui creïble. Llavors, em trobo aquestes dificultats a l'hora d'escriure que em generen a mi dilemes, no? Què prioritzes, la versemblança o prioritzes la normativa? I aquí aquest és un tema interessant. Un meló que també m'agradaria saber què en penseu, Care i Marta, però primer anem a seguir amb la ronda. Però tot i així t'he de dir que, per exemple, en el cas de Jo Llibre, que és una editorial en la que tu també publiques, vaig veure que té una col·lecció de teatre juvenil que ha adaptat obres pels instituts i, per exemple, hi ha una obra que es diu Aini, que a més la vaig anar a veure al teatre i em va encantar, i posava, em vaig fixar que en el llibre posava aquesta obra està escrit en llenguatge col·loquial i s'ha fet de forma deliberada una mica perquè si algun profe ho obrís i escandalitzava, no, és que volíem, els altres tu, prioritzar la versemblança davant de la normativa, no? En fi, com voleu, si voleu aprofitar i enllaçar aquest tema i després tornem a escriure en català, com voleu, Ja que l'Arturo ha comentat això, que és molt interessant. Sí, jo també m'ho vaig plantejar, de fet en el senyal hi ha com a converses de WhatsApp
copiades i pegades. Aleshores, sí que és a mi, més enllà de, per exemple, insults, el que sí que me fa molt pensar i veure de quina manera puc encaixar en els textos són el llenguatge de les xarxes socials, que al final un poc també està el debat de en xarxes, o sigui, la gent que per exemple en Twitter parla amb abreviatures o amb faltes d'ortografia i tal, a València, a Balear, etc. Quina ha sigut la teva experiència? Dels països catalans. Correcte, perquè estava parlant la Marta d'això que és molt difícil. Jo sempre he publicat amb editorials, diguéssim, en llengua catalana he publicat editorials que tenen seu aquí. Tot i, és a dir, no soc autora de Bromera o d'altres editorials que puguin tenir seu al País Valencià. Però val a dir que he tingut molta sort i han estat ben distribuïdes, o sigui, les meves obres en llengua catalana han estat distribuïdes i fins i tot traduïdes a la llengua valenciana. La qual cosa, des del meu punt de vista de professora de llengua catalana, és una aberració, no? Diguéssim, perquè no deixa de ser, diguéssim, trets que no calen. No? Igual que els valencians també els podem llegir directament, és a dir, que no calen ser adaptats a l'especialitat del català, diguéssim, del Principat. Però al marge d'això, diguéssim, una decisió política, diguéssim, des que tinc memòria. Què? Per a quina edat eren els llibres que es va traduir? Alguns, no sé, vull dir, a totes les edats. Bueno, adults no, però per joves, nens, etc. Sí. Sí, perquè algunes editorials van agafar aquesta línia, diguéssim, de difusió dintre del que és l'aula de ballet dels instituts i centres educatius valencians, doncs fent aquestes adaptacions. També m'han adaptat a l'argentí, per exemple. És a dir, dintre de Llatinoamèrica també hi ha adaptacions segons... Però clar, Argentina és un monstre comparat amb... I al País Basc hi ha 3 modalitats de llengua basca, o sigui que encara més caòtic, no? Però vaja, deixant de banda aquestes coses, no puc això, no he tingut mai problema. I ara, per aclarir, com hem dit, per presentar-ho bé, actualment qui és el president o la presidenta d'Escrivim? El Rodolfo del Hoyo. Ah, el Rodolfo! Justament vam comptar amb ell a les jornades que vam fer virtuals, que en aquell moment era... Ah, no, perdó, vam comptar amb el... no sé com es diu, cachis, i era ajuda. Ens ajudes? No, ostres, una salutació, un petitonet. No sé si encara és vicepresident. El que, perdó? No. Ara estic molt malament jo. No em surt. No em surt, heu comptat un altre membre de l'Esquer. Quan em surti diré, pam, el nom. D'acord, doncs ara és Rodolfo. El Joan Hernández, potser? No. Estic dient gent de la Junta, No, per aquí. Doncs mira, aprofito, mentre vaig unint això, també m'agradaria, Maite, que ens contestessis una de les preguntes que hem fet just la pregunta anterior, que era si avui en dia és viable viure d'escriure en català. I que si haguessis de resumir, diguéssim, la situació amb el títol d'un llibre, quin seria? Ara mateix la Karen ens ha dit por, l'Artur Padilla ens ha dit la pregunta i la Marta Maneu ens ha dit incertesa. En tot cas, com ho descriuries? A veure, no es pot viure, la resposta és no es pot viure, única i exclusivament, penso que ja esteu d'acord, és a dir, si l'única dedicació és a la llengua catalana, o has de ser un crac, no? Ja està molt implantat i fer xerrades diàries per compensar-ho, o sigui, ser algú molt present perquè pots estar, diguéssim, implantat en un àmbit escolar, això... Disculpa, ja m'ha vingut. Víctor Panicelo. Panicelo, vale. Va ser tan amable que va venir com a vicepresident. Segueix sent vicepresident? No, tampoc. No, és que ha canviat la Junta, hem fet un relleu de Junta aquest any últim. Continua, per favor. La pregunta era si es podia viure, i que no es pot viure única i exclusivament en llengua catalana. El títol del llibre no el porto preparat, per tant se m'ha acudit també mentre us ho vaig explicant. La sorpresa va ser descobrir que hi havia molts autors i autores catalans, ho dic perquè hem fet moltes prospeccions arran de diferents events que hi ha hagut, diguéssim, circumstàncies, i l'any 2019, si no m'equivoco, va haver-hi la Fira d'Argentina de Buenos Aires i vam ser cultura convidada, i a Barcelona, ciutat. Però aleshores, per aprofitar l'ocasió, vam passar una enquesta entre els nostres associats, estic parlant com això d'unes 50-60 persones que publiquen habitualment, i ens vam quedar però
molt sorpresos davant de la realitat que la majoria no estaven traduïts en la llengua castellana. O sigui, jo em sento privilegiada, la Care també ho és, tu també, oi? És a dir, però la majoria, la immensa majoria d'autors i autores que escriuen en català no tenen títols traduïts, fins i tot premis. Fins i tot premis tipus, però ara diré coses que us quedareu tipus el Premi Vaixell de Vapor, per exemple. O sigui, David Cirici, que ha guanyat, doncs, no sé, el Premi Estrega, per exemple, doncs té títols del Premi Vaixell de Vapor no traduïts al castellà, en què l'editorial EDB els tradueix automàticament, però en canvi d'altres editorials es queden aquí i ni tan sols tenen la consideració, doncs això, per exemple, la Barcanova, Anaya no tradueix moltes coses, a Jo Llibre, Lo que leo, no tradueix moltes coses. És a dir, que queda una mica com a folclorisme la literatura catalana. I jo això ho tinc com a principi, és a dir... Però al contrari també passa. Al contrari, també hi ha autors catalans que escriuen en castellà no estan traduïts al català. Veus, aquesta variable, diguéssim, no la contemplo. Però era pel cas d'anar a Buenos Aires, diguéssim, i hi havia un munt de gent que no tenien obra traduïda. I vam dir al Ramon Llull, aquí hi ha un problema, és a dir, s'ha de fomentar aquesta traducció, s'ha de donar a conèixer, s'ha de difondre, és una realitat. En el teu cas, Maite, tu publiques llibres tant en català com en castellà. Els escrius només en català, només en castellà? Et tradueixes tu mateix els llibres? Perquè això ho estàvem parlant en el cas de la Care Santos. Ella ho fa? Com ho vius, això? He fet de tot, o sigui, he fet tot els papers de l'OCA. Jo vaig començar escrivint en català, puc dir que un 80% de la literatura que he escrit, la primera llengua és el català. Això no vol dir que si m'han fet l'encàrrec des de Madrid, jo l'he escrit prioritàriament en castellà, perquè a vegades poses la cara de l'editor, l'editora que t'ho han encarregat i et surt. Jo recordo, doncs, no sé, uns contes que em van fer des de Madrid, doncs, perquè a més els havia de llegir una il·lustradora, Cuentos divertidos de pirates, doncs els vaig escriure en castellà perquè havien d'arribar a la Margarita Menéndez, una il·lustradora de Madrid, doncs, mentre jo els anava escrivint i ella els havia d'anar dibuixant. Coses són circumstàncies. Jo em considero bilingüe i per tant, diguéssim, no faig fàstic ni tinc tampoc uns principis sacrosants que no poden ser traïts. A part d'això, soc guionista i com a guionista tenim precisament una llibertat lingüística d'elecció de llengua i també d'encàrrecs de llengua, perquè en certa manera els guionistes som mercenaris de l'escriptura i estem al servei de qui ens contracta. M'encanta dir-ho perquè... M'encanta, mercenaris de l'escriptura. Sí, és una reivindicació, perquè no, és un ofici. Llavors, com a tal ofici, doncs amb quina llengua on vols? Doncs com si t'ho encarreguen en anglès, que també m'ha passat, és a dir, dius, estàs al servei d'una petició concreta. Ara, amb la literatura, si puc optar, és una tria meva personal i respon a un desig, doncs ho faig preferentment en català. Ara, si per exemple estàs centrat en un espai en el qual la llengua importa molt perquè és una marca de la casa, per exemple penso en Una bala per al recuerdo, el vaig escriure en castellà perquè era una història que passava a Cantàbria i la llengua importava molt, o sigui, era doncs, la toponímia, els noms, la forma de dir expressat. O crec que en aquest cas, a la nostra parada de la petita, la tenim en català, crec, oi? El tenim en català i també l'hem sortejat, ha sigut un dels premis d'aquest matí, també algú, no sé si encara està per aquí, s'ha endut també una bola per... Està traduït per mi. Sí, l'has traduït tu? Fantàstic. No, jo faig adaptacions molt interessants i jo puc dir a vegades que les traduccions estan més, diguéssim, treballades que l'original perquè hi dono més voltes. I aleshores faig adaptacions sui generis, a vegades modifico coses i... Però això és una miqueta trampes, no? Si llegeixes el llibre traduït, tindràs més, no? Tindràs més fixa. No, reconec que els traductors ho tenen molt difícil, perquè aquesta llibertat que té la mateixa autora doncs no la tenen i per tant hi ha coses que diuen són intraduïbles i l'autora fa poc fora o canvia el personatge, és a dir, un altre personatge diferent, no? Uau, superinteressant tot plegat. M'agradaria continuar amb la pregunta que estàvem fent al voltant del sector editorial dels diversos països catalans, perquè ens has contestat tu, Mike, ens has contestat tu, Marta, i m'agradaria saber també què en penseu Arturo i Karen. Heu anat, heu fet visites o xerrades fora de Catalunya? Quina sensació us dona que fins a on estan arribant els vostres llibres escrits o produïts en català? Bé, en el meu cas, la majoria de xerrades és que
m'agrada fer les presencials, aleshores, clar, el meu radi al final acaba sent com a molt el Delta de l'Ebre, que alguna vegada hi ha anat, però si no, algunes sí que n'he fet en castellà, però per Zoom, a través de videoconferència. I al final, jo la sensació que tinc és que no importa si tu l'escrius en castellà, la gent d'altres parts d'Espanya la pot entendre, però a mi, per exemple, em llegeixen també molt en castellà a Catalunya, perquè clar, com que s'han de fer llegir llibres en català i en castellà, sobretot de transcripció, doncs és un llibre que es posa sobretot a Barcelona i Rodalies, no? O sigui, en el meu cas tampoc és que hagi fet un salt massa lluny, però bé, estic de moment content i amb ganes de continuar endavant. Pensava que el Delta de l'Ebre és bastant lluny, de tenir a com. Jo volto més que el Balbú de la Piquer, o sigui, que he fet xerrades a mig de la lluna, a tot arreu, a Romania, a Lituània, a Colòmbia, a tot arreu, i per Espanya, per descomptat també a tot arreu, i a Catalunya molt. A Catalunya més, perquè clar, m'agafa més a prop i més fàcil. Clar, de vegades faig rutes i faig 4 instituts en un matí, i vaja, en temporada alta, és a dir, aquests mesos tan divertits que són, sobretot abril i maig, que són 2 mesos de no parar ni 5 minuts. I que duri, no? Perquè a mi particularment m'encanta. O sigui, jo entenc que això, per qui no li agradi gaire fer-ho, ha de ser una cultura xinesa, no? Però a mi m'entusiasma, això d'anar a veure, d'anar a instituts, de conèixer els lectors, de tenir aquest cara a cara amb ells. Jo sempre ho dic, jo he après a parlar en públic fent xerrades a instituts, clar, no ara, sinó fa uns quants anys ja. Però per mi ha sigut una formació molt interessant. I després aquesta possibilitat de veure quan els perds i quan els guanyes, que això és meravellós, no? Veure com de cop l'auditori està en un silenci que sembla un enterrament i en quin moment allò deixa de funcionar. Jo crec que aquest és un dels més grans aprenentatges que pot emportar-se una persona que escriu per gent jove. I també penso que si no vols fer això, no escriguis per gent jove. Ok, no sé, això ho compartiu? Creieu que és molt important el contacte amb el públic jove? Home, jo diria que sí, no? Jo penso. No sé, tu, Artur, per exemple, com ho veus? Doncs superimportant, perquè clar, no ens oblidem que el tipus de literatura que fem de vegades té un impacte que no podem percebre o arribar a comprendre, i precisament el contacte amb els nanos t'ho fa saber. En el meu cas, una breu anècdota, sembla la veritat. La idea és que un dels meus llibres, La Tempesta, parla d'una noia que maltracta la seva mare. Però no parlem d'un maltractament psicològic, parlem d'un maltractament físic i psicològic. O sigui, això és un spoiler, però acaba donant una pallissa a la seva mare. Doncs a mi, de tant en tant, i no molt sovint, però de tant en tant, m'arriben privats d'Instagram, gent que no conec, o fins i tot en persona, noies però noies que m'han dit jo soc la protagonista d'aquesta novel·la. O sigui, a mi fa 3-4 setmanes em va arribar una noia que em va dir he fet el mateix que fa la Nara, que és el nom de la protagonista. I m'he adonat en el temps que això no està bé, que no hem de castigar els pares encara que no ens agradi el que fan, i li he demanat perdó. I aquesta reflexió és una reflexió que em fa molt feliç perquè és la reflexió a la qual arriba la protagonista. Llavors, que es puguin veure reflectits i això els pugui fer pensar en què han de canviar, és per un escriptor el millor regal que et poden donar, no? Llavors, aquest feedback que tens dels nanos és molt important i tu has d'estar obert, has d'estar predisposat a escoltar-los, a poder-los també acompanyar, a donar-nos consells. A vegades em demanen consells així molt random, però que és bo perquè et veuen proper. Jo crec que un escriptor de literatura juvenil, jo crec que part de la seva feina també és poder tenir aquest contacte proper amb els lectors, perquè ells ho demanen. Marta, tu com ho has viscut durant el tour al voltant del senyal? A més, com he explicat, tu has fet xerrades al voltant del món de Cotxiu, de les xarxes socials. Com has viscut aquest feedback o estar en contacte amb el públic jove? Sí, jo m'agrada un poc a reafirmar el que han dit ells, perquè aniria més enllà, no només donar xerrades, sinó qualsevol persona que va dedicar-se a treballar en gent jove, siga a escriure novel·les, siga a donar-los xerrades, siga a ensenyar-los, el que siga, no només és estar en contacte amb ells presencialment en una xerrada, sinó interessar-se
per les coses que els interessen a ells, per la seva realitat ara mateix, que cada vegada canvia més ràpid i, per exemple, jo fent xerrades sobre xarxes socials ho noto molt, no? Molts mestres, també perquè no hi ha recursos i perquè arriben on arriben, no saben de quines noves maneres estan comunicant la gent jove i per a mi això és superimportant. El estar sempre damunt i veure de quina manera va canviant i com va canviant. Aleshores, per a mi les xerrades sí que va ser com també un aprenentatge brutal per a parlar en públic, per a adaptar-me. Clar, és que jo vaig començar a fer xerrades i estava en l'institut, ja no? A vegades a instituts i pensaven que era una alumna i era superdifícil, clar. També jugava amb l'avantatge que la gent me veia com una més, aleshores com que connectava molt, però aprendre a parlar en públic i a gestionar com a un auditori i el que estàs contant de quan se'n va l'atenció, quan torna, què fer, en quin moment adequat, què no. Tot això ha sigut un aprenentatge total. Però sí que és veritat que, per exemple, jo últimament estic intentant també com a posar el focus en tindre gent jove al meu voltant, gent més nova que jo, veure quines coses els interessen, quines coses es preocupen ara mateix, quins interessos tenen, tot això crec que és superimportant també. I Maite, en el teu cas? He passat moltes etapes a la vida. He passat etapes en les quals he desitjat ser el Salinger i desaparèixer, que ningú no em conegui, que ser antipàtica, maleducada. A vegades desapareixo de les xarxes, ho dic de veritat, porto 3 anys desapareguda i ara em forço a tornar-hi. Per què? Perquè també és molt esclau, diguéssim, una cosa és comunicar, m'encanta la comunicació, em donen un micròfon i no callo, no? I està molt bé i també he après molt perquè una cosa és fer classes i l'altra és, com heu dit, dominar auditoris. O sigui, he passat per situacions d'aquestes aberrants, per exemple, la més salvatge que he viscut i són els més divertits d'altra banda. A Llatinoamèrica t'adoren, és l'experiència més... Encara som alguna cosa, els escriptors, o sigui, un escriptor és com un déu, no? Et toquen, et somriuen, et miren. Aquí hi ha instituts o centres que estan tan acostumats que cada mes tenen un escriptor que tracten com el conserge, vull dir que segons com, a vegades sí és, que sembla que hagis d'arreglar una canonada més que anar a fer una xerrada. I allà a Llatinoamèrica et trobaves, però al mateix temps et trobaves situacions que deies, ostres, com em sortiré d'aquesta? Jo recordo a la carpa de la Feria de Guadalajara que em van enviar una vegada a la Filish, que era la fira de joves, una carpa que cabien com 400, ¿no? 400 chavals, y yo digo, usted tiene que hacer una charla, y digo, ¿para quién? Digo, para que llegue aquí a nosotros. Comença a arribar autocars i jo portava llibres i deia, a veure qui baixa l'autocar, baixen nens petits i doncs selecciono un àlbum il·lustrat i tal, i xerro sobre pirates i tal. Llavors s'asseuen, al cap d'una estona arriba un altre autocar, però galifardeus de batxillerat, tal qual, i es posen al darrere i va haver una carpa plena de nens de P3 fins a 18 anys que no sabia dir al final, dic, sabeu què? Us explico un conte. Vaig fer de cuentacuentos tota la Filish i quan ja el tenia que al final em disfrazaba, feia pirata, mil coses, quan ja ho tenia tot arreglat, diu, hoy cambiamos, y el programa diu, ¿qué me toca? Diu, los papás, y dic, ¿cómo? I vaig anar a fer la xerrada amb els papás, i dos el cuento també, no? Però vull dir que et fan fer coses molt a vegades per damunt de les teves possibilitats, agraïdes, divertides, però mentre les fas et carreguen les calces. Toquem tots els pals, a mi també em passa això, i a mi m'ha arribat a passar la xerrada amb tots, amb els petits, amb els del mig i amb els papes. Amb els papes hi ha algun avi i tot, i dius, ara què els explico jo a aquesta gent? Però, per exemple, jo no vaig explicar coses, però he fet grans descobriments amb això. Per exemple, he descobert que el que li expliques als grans no funciona pels petits, però el que li expliques als petits va de conya pels grans. Exacte. Tu li expliques als avis el mateix que li estàs explicant als de 10 anys i els 50, tu. Sí, I això és una cosa que s'aprèn amb el temps. Jo fem bastant nen. No, amb això vull dir que l'experiència a vegades és, hi ha èpoques en les quals necessites tancar-te per escriure, concentrar-te i preguntar-te allò qui soc, què vull fer, perquè si no també l'estar tan pendent del públic i tan dependent, doncs acaba menjant-te. Jo recordo quan jo començava, i no tempore, fa més de 40 anys, bueno 40 no, però 35 sí, que me'n recordo que hi havia gent que vivia de la literatura professionalment en l'àmbit del juvenil infantil, entre altres el Jordi Sierra i Fabra, i es dedicaven, i jo recordo que em va donar una lliçó de dir com
i jo li preguntava, com tu fas? Deia, mira, jo dedico 6 mesos a viatjar i 6 mesos a escriure. Això va ser Fernando Lalana, que diguéssim, ho tenia molt clar, deia, durante 6 meses soy eso, pues hago bolos, voy a divertir, a charlar, me encierro 6 meses. I el Jordi Sierra i Fabra continua fent-ho. Ja no fa xerrades, però viatja, etc. És a dir, que si no tenim aquesta... I a mi em va servir com a consell. O sigui, hem de ser una mica responsables d'aïllar-nos també del món d'anar al ruïdo i dir, vinga, ara em concentro perquè és que si no és atractiu, és llaminer, és bonic i se t'emporta el temps i és esgotador. Hi ha gent que ha estat a punt de morir. Gent que s'ha fet bolos. Ha mort amb les botes. El Vázquez Montalbán va morir fent bolos, pobre noi. Què dius? No sé si hem sentit. Diu una cara que el... Jo sempre que arribo en un aeroport i tinc una mica mal de cap penso en el Vázquez Montalbán. Va morir en una xerrada o...? Sí, va morir anant a una presentació de llibre, sí. Cachis. Ostres. Toquem fusta, sisplau, estem tots bé, no? Ara només Esteu bé. Seria molt desagradable morir-se aquí, més a més Sí, no, pobre. sisplau. No, sisplau, perquè no vindria ningú més l'ambient. I necessitem que això continuï. Per cert, faig un breu incís perquè he vist que algunes persones han anat arribant durant aquests últims minuts. Recordar-vos que en aquesta pantalla que veieu aquí, que és el hashtag tercera jornada de joves lectors, aquí estan mostrant tots els tuits que es van fent al voltant d'aquesta taula rodona i, sisplau, us animem a que feu tuits perquè els 5 millors tuits, els més originals, s'enduran un pack de merch de Plataforma per la Llengua. Així que vull veure els vostres mòbils fora, sisplau, tuitejant, i a veure si aconseguim que jornada de joves lectors sigui trending topic, sisplau, ajudar-nos una miqueta. Ara sí, faig la penúltima pregunta d'aquesta taula i també us animo, us poso deures extra i és que aneu pensant en alguna pregunta perquè obrirem també torn de preguntes, o sigui que si teniu qualsevol dubte, etc., aneu-lo pensant ara. Jo mentrestant us llenço una altra pregunta i és que durant el confinament vau notar si també havien crescut els lectors en la nostra llengua? Perquè van dir, hi ha hagut un boom de gent que ara llegeix més. Sabeu, heu notat si també hi ha gent que ha llegit més en català? I si ni tan sols en una pandèmia n'hi ha prou, què creieu que cal per fer més lectors? Començaré per tu, en aquest cas, Artur, va. Sí, gràcies. A veure, jo no sé si ha augmentat o no el nombre de lectors en català, però jo sí que he notat que hi ha hagut més interès per llegir, això sí. No tinc potser la percepció de quina llengua més o no, però suposo que si tot augmenta, doncs en català també augmenta, no? De tota manera, a mi m'agrada molt el que s'ha comentat abans per promocionar la lectura, crec que està molt bé que hi hagi referents. Això, aquesta idea del Pep Guardiola que portava llibre de poemes de Miquel Martí i Pol, m'ha semblat molt interessant perquè si persones influencers o persones del món de l'esport, de qualsevol altra disciplina llegeixen, es normalitza com una activitat igual de plaent que qualsevol altra. Jo he tingut a vegades nanos que m'han vingut en alguna xerrada i m'han dit després de la xerrada, a mi m'agrada escriure, però com si fos un secret, com no li diguis a ningú, com si fos encara un tema tabú, no? Que els hi fes vergonya perquè està estigmatitzat i no entenc per què, però crec que el fet que hi hagi bons referents o referents d'altres disciplines pot ajudar a promocionar la lectura. Ben d'acord. Qui vol continuar? No sé si tu que anaves a agafar el micro abans. Però per inèrcia, vaja, tot em sembla molt bé. Jo no soc experta en el tema, però vaja, sé que els índexs de lectura van pujar en general, no sé si és un 27%, que és una bestialitat, i és un motiu, jo crec, d'optimisme, i van pujar en general, per tant entenc que en català també. Un segon, aprofito i faig una breu pregunta. Vosaltres, durant la pandèmia, veu llegir més del que llegiu normalment? Sí? Vosaltres... No, perquè llegeixen sense parar, aquesta gent... Sempre una mica de vacances, no? Perquè, i veu llegir... Sou conscients d'haver llegit més en català, vosaltres? Però sí, jo ho feia de formació des d'abans de la pandèmia. Tu ja ho feies des d'abans de la pandèmia? Ok. Jo amb els anys, o sigui, abans de més petita llegia més en castellà i ara llegeixo més en català. Dius que de més petita llegies més en castellà i ara més en català? Sí, ara intento només llegir en català. Ara intentes només llegir en català, ok. Bé, coneixes... Però bueno, sí, coneixes el Reducte Català, oi? Hashtag Reducte Català.
Després has de parlar amb l'Aina, tens una conversa molt pendent amb l'Aina. És un grup de bookstagrammers que parlem de llibres en català a les xarxes i tenim un hashtag que es diu #el reducte català. Així que t'animo que si... Però tens Instagram? Parles de llibres a Instagram també o no? Bueno, però que em diguis recomanacions i si t'animes a fer alguna ressenya, sàpigues que existeix aquest hashtag. I després d'aquest moment d'espam, continuo. Marta, m'agradaria saber la teva opinió. En teu cas, tu mateixa t'has llegit més durant la pandèmia? Jo no, vull dir, és que a mi la pandèmia, el confinament concretament em va pegar molt malament perquè a nivell mental em vaig bloquejar moltíssim de veure en què estava tancada i perquè m'agradava molt llegir a l'aire lliure, llegir al sol, llegir en aire i jo em vaig bloquejar moltíssim, aleshores jo no vaig llegir, o sigui, sí que vaig llegir més perquè tenia més temps, perquè tot i que les classes van continuar online i se podia treballar un poc, sí que la sensació general era que el món s'havia aturat un poc i jo tenia més temps lliure, però a nivell mental jo no podia estar asseguda en la mateixa habitació en la que estava tot el dia llegint perquè me pujava per les parets. Aleshores, jo vaig llegir menys, però sí que vaig notar un poc el que estava comentant Arturo, que hi havia molt més interès pels llibres. Jo sí que parlo en Instagram i en YouTube de llibres i vaig notar molt d'interès i molta... La gent estava com a necessitant buscar la col·lectivitat, no? de comentar més llibres, de tenir més interacció, encara que fos online, perquè no podíem eixir de casa, però jo sí que vaig notar això, un augment de les interaccions i de l'interès per la gent de comentar els llibres que estava llegint a casa. I això crec que i filant amb la segona pregunta, crec que és molt necessari, no? La col·lectivitat dins de la lectura. Al final, per exemple, jo dins de la Fundació FUI organitzem un festival literari que es diu la Plaça del Llibre i la Plaça del Llibre el que busca un poc és això, no? Posar a l'abast. És un festival que només se venen i se fan presentacions de llibres en català. I el que se busca és posar a l'abast de tot el món els llibres en català perquè així no sé si passarà, però en València està tot molt centralitzat, aleshores en pobles que no són la capital costa moltíssim trobar literatura en català. Aleshores, que la plaça del llibre a l'Unió baixi a Elx i tingues 3 dies de llibres en català a la venda al carrer és superguai. Aleshores, un poc la idea d'aquest festival literari és posar a l'abast els llibres per a que puguis llegir-los individualment, perquè al final la lectura moltes sovint és un acte individual, però també buscar la col·lectivitat d'ajuntar-se, de comentar-los, de parlar-los, de conèixer els autors. Aleshores, crec que aquesta part de col·lectivitat que té la lectura és superimportant per a fomentar el que hi hagi més, perquè quan tu llegis un llibre i t'agrada molt i a mi m'agrada molt la sensació de m'agrada tant que necessito comentar-li a algú, que necessite parlar amb algú, aquesta col·lectivitat per a mi és superpoderosa també. Totalment d'acord, i és una miqueta el que estàveu dient, no? Que hem de fer que la lectura, hem de demostrar que la lectura és una forma d'entreteniment, l'oci tan vàlida com mirar una sèrie, mirar una pel·lícula, escoltar música, etc. Una miqueta el que deies tu, no? Maite, tu m'ho veus? Sí, bé, per dir alguna cosa diferent perquè ho han dit tot, no? O sigui, no estic al cas d'estadístiques, no domino. Jo sé que a mi la pandèmia, com a la Marta, però en un terreny diferent, em va sentar fatal. I aleshores la gent deia, bueno, però no has escrit ni una línia. Però el que sí que vaig fer és molta feina sindical, precisament amb l'associació, perquè la gent no s'ensorrés, perquè sí que aleshores havia com ganes, no? També de sentir-nos una comunitat, els escriptors i les escriptores, i cal dir una cosa molt important. Els ànims estaven per terra, perquè veníem d'una crisi econòmica i aleshores no és el mateix llegir que comprar llibres. I llavors marco aquesta diferència per tots aquells i aquelles que algun dia, diguéssim, voleu viure de la vostra feina. És tan important que es llegeixi com que es valori la feina, és a dir, la tasca de llegir. No només que els polítics es posin medalles, sinó que s'assegurin que el que és la professió que s'alimenta, perquè amb la bona voluntat i els lectors gratuïts no es paga el lloguer, no es paga la llum, que ara està caríssima, no es paga internet ni es menja. Aleshores, nois, noies, futurs escriptors i escriptores, o ja ho sou potser, s'ha de reivindicar les certeses. Llavors, no és només la lectura, sinó la compra de llibres. I amb això, diguéssim, no va afavorir gens, perquè molta gent després de la pandèmia, companys i companyes,
van haver de deixar la professió, van estar a la ruïna, van tornar a feines anteriors i va ser com una mica la cirereta ja del pastís de tota una crisi que arrossegàvem durant 8 anys, no? Que era com una gota malaia que anava reduint les vendes, i aleshores com ho anava solucionant la classe política? No injectant diners com ara injecten a les armes, no això, no. Dient, mira, els escriptors ens estan morint de gana. Jo vaig anar també a Bulgària, països de l'est, curiosos, peculiars. A Bulgària vaig dir, com és que no hi ha escriptors búlgars? I sabeu què em van contestar? No cal que no us faria gaire. Primer, si recordeu algun llibre que et marqués durant la teva adolescència, si algun llibre que diguessis, que m'ha canviat tot, o la meva perspectiva, que va ser important per al seu creixement durant aquest període. I volem recomanacions, vinga. Diu ràpidament. Ho feu ja tant com vulgueu, La resposta és sí, però suposo que amb això no en tens prou. Però tants, és que jo devorava llibres. No ho sé, per exemple, vaig descobrir els russos del 19, em sembla que amb 13 o 14 anys, i m'hi vaig quedar per sempre. I els autors russos, ja sé que d'això és com no dir res, no? Però Turgenev, Primer amor, per exemple, que va ser el gran descobriment de la meva adolescència i la porta d'entrada a un lloc on encara hi soc, perquè la literatura russa del 19 per un lector és un superregal. Sí, bueno, en el meu cas recordo que va ser a 6è de primària que en el típic llibre de català o de castellà que sempre et ve una lectura al començament de la unitat, ens van posar un fragment de La història interminable. I, ostres, em va cridar l'atenció aquest fragment i em vaig agafar el llibre a la biblioteca, em va cridar molt l'atenció que estigués en 2 tintes, no? Si heu llegit una bona edició està com en verd i en magenta. I va ser, jo crec, que un punt de partida per apostar per la literatura. Crec que la Júlia Baina ha parlat de molt de La història interminable també, Un gran llibre. Soc una mica rareta com la Cari, perquè jo soc la Cari, vull dir que teníem una... No existia la literatura infantil i juvenil, en la meva joventut no existia, és a dir, en la infantil sí, però en la juvenil no hi havia franja. Per tant, saltàvem directament d'algunes lectures infantils, com podien ser doncs, les aventures de Guillermo Brown, vull dir que passaves directament ja a Jules Verne, saltaves ja doncs, a Stevenson, etc. I després entraves de ple amb això, amb autors clàssics 19ens, del 19, 20, principis del 20. I jo em vaig enamorar de 2 llibres concretament, un d'un autor, direu, és una mica friqui, però sí que ho vull dir, doncs de Crim i Càstig, de Dostoievski, perquè fins i tot li vaig fer llegir al Valverde, o sigui, hi ha llibres que jo al·lucinava perquè pensava, m'ha marcat, i jo vaig fer un treball d'antropologia, vaig fer treballs diferents, després a una tesina que feia de filologia catalana que no vaig acabar, li vaig fer llegir al Valverde que no se l'havia llegit, o sigui, increïble, sí. I per què? Perquè era un personatge obscur. I després va haver-hi un altre que també dic, aquest m'aprenc el nom fins i tot, o sigui, Raskolnikov, aquest, però jo no m'aprenia mai els noms, ni dels autors ni dels protagonistes. I quan vaig llegir aquest altre vaig dir, aquest me l'aprendré fins que em mori, a veure si tinc memòria, Maite. Per tant, el d'Alzheimer així jo ja ho patia als 15-16. I va ser el Roig i el Negre. El Roig i el Negre té un personatge fascinant, però com és de fill de puta, o sigui, és el Julien Sorel, no? I el Julien Sorel vaig pensar, això és una gran creació, és a dir, perquè no només els protagonistes han de ser personatges positius, doncs, aventurers, bons, sinó que han de tenir doncs, aquest exercir fascinació per, no imitació, però sí per dir, hòstia, aquí hi ha un gran personatge. Per tant, Raskolnikov i Julien Sorel, i al darrere, doncs això, un Dostoievski o un Stendhal, doncs són 2 obres absolutament friquis per la joventut actual, que no crec que s'ho llegissin, o a la meva amiga mateixa, tampoc no ho sé perquè no els he rellegit. Jo li vaig posar Raskolnikov a un gos. Sí, de veritat, veus aquí, en família. Justament aquest matí el Jordi Rigollada ens ha comentat que té un conill, si no m'equivoco, que es diu Bilbo, i ara surt un gos que es diu... El conill Raskolnikov seria fantàstic. De res, per la idea. Marta, faltes tu? Vale, jo va ser un tòpic molt gran, però jo llegir en un estiu Harry Potter sencer i veure, o sigui, com que jo vaig aprendre molt
les descripcions de J.K. Rowling i el com havia creat el món i tal, va ser el moment en què jo vaig pensar, ostres, potser jo puc copiar aquesta manera d'escriure les coses, i és com quan vaig començar a escriure. Sí que és veritat que després, com una segona descoberta, tant a nivell d'escriure com a nivell vital, va ser començar a llegir moltíssimes dones, perquè és com que, abans ho hem comentat, el tema de llegir en català com a mode de militància, de decidir que vas a llegir sí o sí llibres en català, però com que jo en diferents èpoques de la meva vida m'he anat posant quotes, no? I va haver una època que també me vas proposar llegir a més dones perquè no llegia quasi dones i descobrir autores com Sally Rooney, per exemple, o Lucia Berling, que fa relats autobiogràfics, també me va suposar el veure que llegir a gent que potser això, no? Estava passant per coses similars a les meues, m'ajudava molt tant per a motivar-me a escriure en èpoques potser que estic més de bajona, com per a també incorporar reflexions que fan elles a la meva vida personal. Molt bé. I la segona pregunta? Sí. La segona seria, creus que les noves tecnologies són un aliat per la literatura juvenil o no? Qui vol començar? Ai, quina mandra les noves tecnologies. Sí, les noves tecnologies són fantàstiques perquè són una finestra i una via directa. No, clar, això no havia passat mai, aquesta cosa de poder tenir un contacte directe amb la gent que està llegint, això és meravellós. Ara, també és pervers, perquè és el que abans deia la Maite, no? Que primer és molt distractiu, et treu temps per tot. A mi m'importen un rave les noves tecnologies, jo el que vull és escriure. I moltes vegades el que em trobo és gestionant comptes de Twitter, d'Instagram, a més és que tinc de tot, jo no sé tant que ho diu les noves tecnologies i les tinc totes, tu. Però clar, també és veritat que les maltracto bastant, perquè és que no... La veritat és que no m'interessen, aquesta és la veritat. M'interessa aquests petits avantatges que les noves tecnologies ofereixen. Que és, doncs, clar, quan trec una novel·la i puc anunciar una presentació, clar que bé, clar, quina feinada m'estalvia això, no? Quan la gent ha vingut a la presentació i vol posar-se en contacte amb mi, que bé, també, és magnífic. És una finestra al món. Ara, reconec que la resta del temps em renego. Sí, jo crec que és una arma de doble full, no? Al final et treu molt de temps, però també t'aporta moltes coses positives i és intentar trobar l'equilibri. Jo reconec que durant la pandèmia m'hi vaig estar moltes hores amb les xarxes socials i també crec que he intentat reequilibrar-me perquè també t'estàs traient temps a tu mateix d'escriure. I aleshores, si un vol ser escriptor no ha de perdre de vista mai que la prioritat ha de ser aquesta, no? Les xarxes socials per mi haurien de ser el complement a la teva feina d'escriptor. Jo he treballat de community manager, aleshores, claro, per a mi les xarxes socials és 24/7. Per a mi, vaig començar sent booktuber, és a dir, vaig començar fent vídeos en YouTube parlant sobre llibres perquè els meus amics no llegien i jo no tenia ningú amb qui parlar. Aleshores, per a mi són superimportants ja en la meva vida, però sí que és veritat que quan se pregunta la pantalla lleva temps del paper o coses així, jo és que al final pense que, jolín, per exemple, jo ja vaig ser de les últimes, però no un germà que té 4 anys menys que jo, és que nosaltres ja som nadius digitals en el sentit de és que ens relacionem per allí, o sea, és que jo tinc amigues que no saben ligar si no és a través de WhatsApp. Aleshores, és com jo no me plantege si són bones o si són roïnes, és que literalment les tenim ja incorporades en les nostres vides. Aleshores, sí que és veritat que hi ha usos bons i usos roïns i s'ha de limitar el temps, perquè sí que és veritat que distrauen moltíssim, però és que no veig... Potser soc un poc conformista, però és que ja estan així, o sigui, no va poder canviar-se i de fet va a més. Jo a vegades quan em pregunten si abans es llegia més que ara, que és una pregunta molt clàssica, no? És un clàssic, i si és que ara es llegeix menys, perquè hi ha la resposta fàcil de dir com que hi ha noves tecnologies, la gent està davant la pantalla i no llegeix. Doncs jo reflexiono. Jo anava a una escola, la Carme potser també et recordarà coses d'aquestes, no? Abans quan, això de la prehistòria, no existia internet, aquestes coses, n'hi ha els telèfons mòbils, però a part d'això llegíem, sí, llegíem moltíssim, moltíssim. Però de la meva classe, anava a una escola de monges primeres, vaig anar a un institut, de la meva classe llegíem 3 de 40.
3 de 40, però jo em vaig passar tota la meva educació bàsica, diguéssim, elemental, fins als 14 anys, al quart de batxillerat, sense llegir cap llibre obligatori, és a dir, no llegíem llibres obligatoris. Les lectores eren super mega lectores, o sigui, potser llegíem un llibre cada dia, ho devoràvem tot. Però els qui no, podien acabar tot el seu batxillerat, tenir un batxillerat sense haver acabat ni llegit ni obert una pàgina d'un llibre. És a dir, ara es llegeix més que mai en aquest sentit. Després, com diu, la Marta ha dit una cosa que a mi m'ha fet molta gràcia, és a dir, em sentia molt sola tots els que no llegia de maig en octubre. Possiblement jo també m'ho hauria fet, perquè crear comunitats afins és fantàstic, és a dir, les xarxes han obert una porta a dir, soc lectora, qui més? I una llau de gent xerrant de llibres que jo havia de contactar amb lectors, lectores, a vegades feia amistats falses perquè deia, hòstia, aquest llegeix, va fer amiga seva, no?, per parlar de llibres. I això ja ara és natural per les xarxes. Per tant, no tot és aquesta, diguéssim, balança negativa. Ara, la pèrdua de temps que obliguen els escriptors a aquesta autopromoció nostra és una estafa per part de les editorials. Abans les editorials tenien el departament de premsa, que feien les campanyes promocionals, etc. Ara no, ara els autors figura que hem de tenir aquesta nova finestra, que hem de tenir la nostra pròpia aparador i anar-lo alimentant. Per tant, feu una foto i me l'envieu perquè avui penjaré un post, és a dir, he decidit que penjaré un post a la setmana. Bé, doncs alimentarem i farem una mica bullir l'olla amb això, no? Però és molt trist perquè ens treu temps per l'escriptura. Una cosa és ganes de compartir, d'explicar i de celebrar o de fins i tot debatre en un moment determinat, però aquesta obligatorietat que les editorials fixen és una obligació, sí o sí. Ara, les xarxes, tant de bo hagués nascut, diguéssim, 30 anys després, perquè seria octubre segurament. Potser no escriuria, però octubre seguríssim. Sí, no, yo voy a comentar que yo he estat treballant en el departament de premsa d'una editorial, o sigui, des de l'altre costat, i sí que és veritat que és molt injust, no?, que se li exigisca a autors que hagin de dur les xarxes socials, que al final és una feina més i estàs produint contingut i estàs produint més. La solució seria que les editorials puguen contractar a gent que vos puguen dur les xarxes als escriptors, és el tema, perquè al final sí que és veritat que és una cosa que és inevitable, però que a mi també m'ha passat que m'han exigit coses com a escriptora des de l'editorial, que és com a, ja, però és que són els meus perfils personals, és que potser jo no vull estar bombardejant els meus amics a comprar mi llibre també. Res, només volia afegir això. Gràcies. Alguna pregunta més, com diuen a la tele? Ok, molt breu. Aquí. Hola. Bé, jo us volia preguntar que tu, Cadella, ho has explicat una mica, però la resta és si els vostres llibres els traduïu sempre vosaltres o no, del català al castellà, i si no és així, o sigui, quines diferències veieu entre traduir els vostres llibres vosaltres mateixes o que els tradueixi una altra persona? Bueno, sí, jo per exemple ara mateix tinc 2 llibres en els 2 idiomes i en el meu cas també me'ls tradueixo jo, ja que si domines la llengua doncs sempre et fa més gràcia per evitar problemes o quan algun traductor et tradueix el llibre potser no capta el sentit que tu vols. I després és veritat, el que deia la Maite que m'ha agradat, que hi ha de vegades situacions, expressions intraduïbles. Aleshores, clar, un traductor ha de fer malabars, però tu com a autor pots decidir si un personatge no t'interessa o una determinada escena no t'agrada o la vols ampliar o suprimir, com ets l'autor, no pot dir res. Llavors tens encara més llibertat en aquest sentit. Sí, jo canvio noms i tot de personatges, sí que aquest nom no m'agrada gens, no transmeten aquesta llengua i les llengües són molt diferents, però tenim aquest avantatge, és a dir, som bilingües, vaja, això és meravellós. No sé, poca cosa més a afegir, sempre m'he traduït jo mateixa, des del dia que jo al principi deia no en sé prou, escrivia en català i deia no en sé prou en castellà, quan jo havia fet tot l'ensenyament en castellà. I aleshores a la primera traducció que em van fer deia en català, la va agafar a coll i aleshores em van traduir la cogió por el cuello. La tradueixo jo mateixa. Dic, a veure, no en sé gaire perquè no soc filòloga, però més que aquesta persona que ha dit això, sí, llavors a partir d'aquí m'haig traduït jo mateixa. Mira, que curiós, jo tinc una experiència de
totalment al contrari. Jo només tinc una novel·la juvenil que no em vaig traduir jo, perquè l'editorial la volia molt de pressa i jo en aquell moment no tenia disponibilitat de temps i no la vaig poder fer jo. La va traduir un col·lega, que a més és un escriptor meravellós que admiro moltíssim, el Pau Joan Hernández, que vaig tenir la immensa sort que fos el meu traductor, i sempre més, i ell ho sap, sempre més m'he penedit de no haver-ho fet jo, però perquè no m'hi reconec gaire, i és una traducció que és probable que sigui millor del que jo mateixa hagués pogut fer, o segurament ho és, però no em reconec en les paraules del Pau Joan perquè no són les meves i perquè d'alguna manera em sembla, no sé, que he fet una cosa mal feta, no traduint-me jo, per allò que us deia abans, perquè jo sé que tinc lectors en català i en castellà i sé que són lectors, a mi m'ho pregunten molt això, en quin idioma l'has escrit, perquè com que més faig tornar bojos a tots els meus lectors, igual que m'hi torno jo perquè escric una de cada, doncs m'ho pregunten molt, aquesta en quin idioma l'has escrit? I hi ha molta gent que em llegeix en idioma original. Llavors jo vull que totes dues siguin idiomes originals i vull poder respondre de les dues traduccions i que aquell que em llegeixi doncs de tu a tu, no? Exactament el que jo he volgut que sigui aquella novel·la. I és l'únic cas, i és curiós, perquè tampoc estic satisfeta i en canvi és una traducció meravellosa, amb un traductor meravellós que també és escriptor. He de dir que és més fàcil per mi, no sé per vosaltres, traduir-me del català al castellà que a l'inrevés. Del castellà al català em costa molt més a mi. No em passa això. No? A mi sí. A mi sí, trobo que és més simplista, és a dir, el català disposa de menys nivells lingüístics. Quan escrius la primera l'encertes perquè focalitzes, però en canvi la riquesa, diguéssim, la varietat de nivells del castellà, en el meu cas, i després és reduccionista traduir-ho al català. Jo dic la dificultat que a mi em comporta. Clar, l'experiència que sí que tinc, que m'he fet un far de traduir-me cap a totes dues bandes, és que, ostres, que curiós, siguent l'autora podem fer una mica el que vols, perquè això, si no t'agrada ho canvies, i si vols el personatge es diu d'una altra manera, o per exemple els meus personatges que són molt cantaires, els meus personatges canten molt, jo també soc una mica cantaire, deu ser per això. Canten coses diferents en català i en castellà, doncs tinc una novel·la que canten couplets i en català canten couplets catalans i en castellà canten coses diferents i de vegades em diuen, està equivocat això, mira, aquí no diu el mateix, i no està equivocat, és que mira, és així, són meves totes dues, però és curiós perquè siguent llengües tan properes, tan germanes, jo sempre tinc la sensació, em tradueixi cap a una o cap a l'altra, que alguna cosa es perd. Sempre, i és meva, i faig el que vull, i si no m'agrada ho canvio, però sempre hi ha alguna cosa que dius, ai, no? I la sensació que jo tinc és que les escenes fortes, és a dir, els insults, les paraules, perquè el castellà té aquests sons tan forts, no? Les jotes, les zetes, els insults són més reixits, no ens enganyem, en castellà que en català. Discrepa. No discrepis, que d'això penso que en sabem una mica. En canvi, la ironia m'agrada molt més en català que en castellà. I quan vull traduir la ironia a coses que sonen molt iròniques en català, les vull traduir en castellà, no em funciona, o no em funciona igual, i es perden coses. És tot un món, certament. I en el teu cas, Marta, saps si els senyals traduirà al castellà i si fos el cas t'agradaria traduir-la o tu mateixa? Jo no he traduït, no tinc traduïda la novel·la que tinc publicada. Sí que m'agradaria, sí que sé que en la mateixa editorial Mariló Álvarez, que també és autora jove i que també està vivint ara en Barcelona, la primera onada sí que la té traduïda al castellà. I jo, pel que estava comentant, sí, o sigui, m'encantaria traduir-me a mi mateixa, perquè soc una persona també com molt controladora, necessito molt perfeccionista també, aleshores el fet de sentir que ja em va passar quan vaig publicar la novel·la que un poc tota la història que dus al principi al teu cap, que són els teus personatges i tal, quan la publiques ja la gent la fa seua i hi ha coses que tu ja no pots controlar, la gent com interpreta les coses o com fa seus els personatges, ja em va passar que me va costar un poc de gestionar, imaginar que un traductor ha d'agafar la meva història me costaria moltíssim. Ok, doncs l'última pregunta, si no hi ha cap pregunta més, us la volia llançar molt breument perquè hem de fer el descans i començar amb els últims jocs. Molt breument, no podria faltar una taula amb escriptors. Quin consell o advertència donaríeu als joves que vulguin començar a escriure i a sobre ho vulguin fer en català? Maria, començo per proximitat. Jo soc destroyer, perdoneu, però
últimament ho dic de veritat. Jo quan vaig començar a fer classes sempre llegia. Mercè Rodoreda va escriure molt jove i després va abjurar les primeres obres. Vale, ara ho entenc. És a dir, hi ha un període en el qual un, diguéssim, es forma, té desitjos d'escriure, escriu, i després el que ha de fer amb tot això és agafar-ho i cremar-ho a la foguera Sant Joan. O sigui, ara ha passat fa 3 dies, espereu la de l'any vinent, i la de l'altre, fins que realment digueu ara! Perquè jo sempre faig la comparativa, ara aquí, diguéssim, els qui sou aquí ja esteu més formats, però és que a vegades m'ho pregunten alumnes, jo què sé, de 13 a 14 anys, i que el desig que tenen no és escriure, és publicar, perquè es pensen que és alguna cosa important, també són una mica il·lusos, no? Però dic, no, sisplau, és com si els dibuixos que heu fet a P3 els pengessin al Prado, vull dir que no són tan importants. Oi, són provatures, és a dir, estem fent provatures, s'ha d'escriure molt per cremar-ho després. I llavors, mentrestant, llegir cada dia, això sí, perquè llegir és la benzina que ens alimenta, i viure, perquè no es pot escriure sense viure. I quan tingueu claríssim què és el que vulgueu comunicar, i ja tingueu una veu, perquè la veu es va fent amb el temps, aleshores sí, és el moment, potser algú és molt precoç i pots fer els 20, però jo recomano que sigui als 30, sincerament, per no haver de fer això com la Mercè Rodoreda i abjurar i dir no escriu, que som molt dolentes. Vale, pues jo diria un poc el que és el mateix, no? El llegir molt, el viure moltes experiències, o sigui, sobretot jo, per exemple, escric molt des de l'experiència pròpia, aleshores pues, necessito veure coses perquè si no tindria material, però sí que vaig a dir un poc el contrari. Jo la meva novel·la la vaig començar a escriure a l'institut, tenia 17 anys quan la vaig començar a escriure i l'he rellegit, ara tinc 23, que ha passat molt poc de temps encara, però l'he rellegit i sí que sé que hi ha coses que se podrien canviar, perquè era la primera vegada, també ha sigut la primera vegada que publicava, aleshores el procés editorial també era molt novata i no tenia tampoc tanta capacitat de decisió perquè no tenia ni idea. Però és que per a mi aquesta novel·la és com un àlbum de records, perquè és que sempre gasto la mateixa anècdota de Mercè Rodoreda, no? Però jo ho veig com que per a mi el senyal és com un àlbum de records de l'època en què vaig escriure. O sigui, per a mi és la Marta de 17 anys que va començar un poc a despertar-se a nivell feminista, a observar les violències que hi havia en el seu entorn i intentar plasmar-les en una novel·la. Aleshores, sí, n'hi haurà coses malament i segurament quan tinga 30 anys no vol saber res del senyal, però per a mi és com un record, no? Com si fos un àlbum que te guardes i que de tant en tant te veus i te recorda com eres abans. Aleshores, això, si vos agrada escriure i si teniu l'oportunitat de publicar, d'ensenyar els vostres textos i tal, crec que també, igual que jo he viscut aquest procés també a l'hora d'exposar-me públicament, en internet, a fer vídeos o a parlar en públic i tal, crec que també el començar a ensenyar els teus textos i a perdre un poc aquesta vergonya i a saber quines opinions has d'agafar i quines no i tindre el criteri propi també és un procés superxulo de començar quan eres jove. I en el teu cas, Arturo, que tu també vas començar molt jove, quin consell donaries al nostre públic? Jo encara no soc qui per donar consells, però penso que fa il·lusió que et llegeixin. O sigui, publicar és veritat que en l'editorial tradicional costa moltíssim, però quan ets adolescent i escrius alguna cosa encara que es pugui millorar moltíssim, però fa il·lusió que algú t'ho llegeixi, que et doni la seva opinió, que et digui què millorar. I ara ha sortit aquesta plataforma que és Wattpad, que jo penso que va molt bé, perquè t'està llegint una comunitat de lectors i almenys tens un feedback i això per mi és un aprenentatge. Llavors seria el meu consell per aquí, no? No costa res, és gratuït i et pot llegir molta gent. Cari, et demanaré molta brevetat, em temo. Fem una batalleta. Vinga, va. Perquè a més estic d'acord amb tot el que ha dit la Maite i ho firmaria ara mateix, però explicaré una batalleta. Ara, deixeu-me dir una cosa, perquè estem com molt negres i deixeu-me reivindicar la passió i la meravella d'escriure. És a dir, què ha de fer una persona jove que vol escriure? Coi, doncs escriure i ser feliç escrivint. I ser feliç inventant històries i ser feliç jugant amb les paraules i passar-s'ho bomba. No perquè ha de publicar, sinó perquè s'ho passa bomba fent allò. És un tema de vocació. I ser feliç, ja està, és que no hi ha res més. I llegir també fa feliç. I Wattpad és meravellós.
Quina enveja. Això és d'aquelles coses que em fan molta enveja del que hem tingut vosaltres i jo no. Va, i la batalleta, molt breument. És que era per dir que no serveix de res que donem consells perquè ningú farà cas dels nostres consells, sobretot els joves escriptors. I us vull explicar una batalleta personal. Jo vaig escriure el meu primer llibre amb 23 anys i el vaig portar ni més ni menys que Juan Mercé. A Juan Mercé, quin atreviment! Juan Mercé va llegir el meu llibre i el va marcar de vermell tot sencer de dalt a baix. Em va citar al seu despatx i jo hi vaig anar pensant que em diria que era un llibre meravellós i que canviaria la història del món. I Juan Mercé em va dir, ni se li acudeixi publicar aquest llibre perquè és un fàstic. Jo vaig sortir d'allà superdeprimida pensant que odiava Juan Mercé, que no llegiria mai més i que em dedicaria a una altra cosa. Allò em va durar 2 dies i després vaig publicar el llibre dient per Juan Mercé, que em va recomanar que mai publiqués aquest llibre. I ara això existeix, és un llibre que està publicat, es pot comprovar, Ara també us dic una cosa, ara donaria anys de la meva vida, i soc gran ja, ja som cares els anys, donaria anys de la meva vida perquè aquest llibre no s'hagués publicat mai. Uau, l'aplaudiment, sisplau, insuperable, insuperable la talleta, jo crec que hem arribat al més alt, així que ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies, Karen, Arturo, Marta, Maite, per haver-nos acompanyat.